Ja. Hola, bon dia, em dic Sílvia, tinc 20 anys i acabo d'acabar un grau superior d'agències de viatges i estic buscant feina d'algú relacionat amb el meu sector. Hola, me llamo Víctor, tengo 25 años, he estudiado Relaciones Laborales y tengo una amplia experiencia en el sector. Hola, soc Jordi, tinc 24 anys, soc llicenciat en Treball Social i he estat durant 2 anys treballant a l'Ajuntament de Santa Coloma. Hola, me llamo Gloria, tengo 20 años, acabo de acabar bachillerato y estoy buscando un trabajo para la temporada de verano. Segueixo sent la mateixa, però tinc un trastorn de personalitat límit i això fa que la gent em rebutgi i no tan sols saben què significa. Sigo siendo el mismo, tengo trastorno obsesivo compulsivo y si no tengo todo mi entorno muy controlado, me provoca una gran ansiedad. Segueixo sent el mateix, però tinc esquizofrenia paranoide. Sigo siendo la misma, me detectaron trastorno de bipolaridad cuando tenía 5 años y esto hace que mi vida diaria sea un poco más difícil. Ningú ens va dir que fos fàcil, però tampoc ens van dir que podríem arribar tan lluny. Per la plena integració al món laboral dels malalts mentals.